tenim entre mans la cartera de Soto i Estremera. Per tant, iniciem l'acte. D'aquest llibre i en primer lloc voldria excusar la presència aquí del director dels Serveis Territorials de Cultura, senyor Jordi Agràs. Estava previst que hi fos, però se superposa en actes, però se sent malament, no? Espera, que tenim un tècnic de primera, doncs ho arreglem. Ah, que sí? Espera, baixem una mica perquè fa un soroll, no? I molesti. Si no trec el micro i també m'ho sentim, potser... Sí, no, eh? Sí, Pep? Pots? Sí? I ara com ho sentiu, ara? Millor? Sí? Se sent millor? Potser m'allunyeu una mica? Bé, m'allunyareu una miqueta. Bé, doncs, com us deia, anem a iniciar la presentació. M'acompanyen... Què passa aquí? Què passa aquí? Thank you.
sense millor, era qüestió d'aquest micro, fora micro. Bé, doncs, us deia que m'acompanyen a la taula l'autora del conte, la Rat Fabian, la Mirellona, que hi ha posat les il·lustracions i els dibuixos, i l'editor, eh? I l'editor, el Quico, que el tenim aquí. Per tant, els hi agraïm molt que siguin aquí amb aquesta presentació, tots tres, i amb la il·lusió que doncs, se manifeste amb la amb posada en escena de que aquesta història, que un dia va ser oral, avui és una història que és escrita. Val? Per tant, en primer lloc, us voldria dir que per la meva part, com a presidenta d'Òmnium del Tarragonès i com a Òmnium, doncs estem molt contents de poder acollir la presentació d'aquest llibre. Per tant, moltíssimes gràcies per la confiança a Òmnium, perquè doncs, hem arribat aquí, que no ha estat un camí tampoc massa fàcil. Bé, abans de començar amb el que procedirem a fer de presentació i encara escoltarem una mica de música, sí que m'agradaria molt tenir un record pels presos polítics que tenim, pels exiliats, i deixeu-m'ho dir, avui molt especialment pel nostre president de l'entitat, en Jordi Cuixart. Us demano un aplaudiment per tot ell. Aquesta és una paraula molt forta, ser tenaç. La tenacitat procedeix a aconseguir coses que tu vols. Doncs bé, jo, com que he estat testimoni d'això, vull agrair la tenacitat per part de les tres persones que m'acompanyen, la Rat, la Mirellona i el Quico, per aconseguir que avui aquest llibre el tinguem entre mans. La Rat, que l'ha escrit, la Mirellona, que l'ha il·lustrat, com he dit, i el Quico, que l'ha editat. La seva força, la força, creieu-me en aquest cas més que mai, la seva força ha fet possible que aquest conte que un dia es va explicar de manera oral a Conta Clara, avui, doncs, sigui una realitat. I, a més, doncs, conjuntament, imagineu-vos la literatura, el conte, la història, al costat de la música que hem sentit i que escoltarem i que també les meves paraules vull fer un agraïment doncs, al Mingo, al Joan Reig i al Guillem perquè li han donat i li donen encara una mica més de llum. Aquesta grua que té amb la vostra música li dona més llum. Gràcies per ser-hi. I bé, doncs sí, amics i amigues, jo hi vaig ser aquest dia del Conte Clara. Algú de vosaltres segurament que també, oi que sí? Per tant, hi vam ser. Vam ser quan ens va aparèixer, doncs, aquesta moto que teniu aquí de color groc, amb el casc, no? I vau veure, tutti pleni, la cartera de Soto i d'Estremera. I aquesta història, no?, que es va explicar, i és que va produir unes sensacions, no? Doncs, des de la meva perspectiva, i evidentment és la meva, val? Què és el que a mi més em va calar d'aquesta història? Quins sentiments em va fer arribar en aquell moment quan explicava la història, la Rat i altres personatges que hi sortien? Quina lliçó vaig aprendre? Doncs voleu, us ho explico. En primer lloc, em va fer pensar, quan l'estava mirant allà al Conte Clara, em va fer pensar que de vegades els càstigs, doncs mira, poden resultar beneficiosos, perquè era una cartera castigada. No? Per tant, un càstig a vegades pot produir això, aquest efecte. Què més? Doncs que el caràcter i la manera de ser en positiu d'aquesta dona, de la cartera, va tenir recompensa. Ho entoma bé, no s'enfada,
i li treu profit. Molt bé, això, positiu, no? Però encara us diré més. Des de la meva perspectiva, des de la meva mirada, el més rellevant és com es posa de manifest de com es troba de contaminada la seva idea, la que ella tenia, com estava de contaminada. Pobra dona, eh? Com s'assabenta, de quina manera li arriba la informació a aquesta cartera del per què els nostres presos polítics estan tancats a la presó. En el missatge de fons, el conte, ens vol dir que moltes vegades l'opinió que tenim de fets i de situacions, nosaltres mateixos, estan molt influenciat, tot està influenciat per tot allò que ens volen fer arribar, en aquest cas i en molts, els mitjans de comunicació. I aquest és el cas de la cartera de Soto i d'Estrella. Després d'aquest fons passen coses i intervenen altres personatges que l'ajuden, per tant, li fan veure, li fan canviar la mirada, i aquest canvi de mirada li provoca que aquests nostres presos polítics ella els vegi d'una altra manera. El canvi d'actitud. Tots ho fem. De vegades necessitem que ens ajudin a mirar diferent per veure des d'una altra òptica. Què més em va fer veure aquesta història, i per últim, i per acabar la visió? Doncs un sentiment de solidaritat. El sentiment de fer-los costat i el sentiment d'ajudar-los a que el tema es fes realitat, que ella pogués entendre el que passava en veritat. I aquesta, des d'aquesta perspectiva meva, és la història, és la màgia que porta implícit aquest conte, aquesta història. La veritat és que el conte està pensat en el moment en què el Jordi Sánchez i el Jordi Cuixart, val?, doncs estaven presos a Soto del Real. D'acord? Ha passat temps d'això, ha passat bastant temps. Ara ja no hi són, ara estan a Lledoners. Però resulta, amics i amigues, que a Soto del Real n'hi ha uns quants més. Sort que avui n'han sortit uns quants. Sí, però queden dos. Però recordeu-vos-en, a Soto n'hi ha. Per tant, també des d'aquí els vull enviar un record entranyable per a tots ells, també és a la seva memòria. Vagi per ells, doncs, també aquesta història que ha sortit del cap de l'Errat i que de manera meravellosa us agradarà molt, de veritat, us agradarà uns dibuixos magnífics, nets, clars i nítids que la Mireia Ona ha il·lustrat. Bé, felicitats. Felicitats de tot cor per haver vist, arribat a la llum aquesta història, per haver-la vist amb text escrit, que és com queden el pòsit de les històries. Gràcies per ser-hi, a tots vosaltres de Bodema moltes gràcies, per fer costat i acompanyar històries tan entranyables que en el fons aquestes històries, sabeu què fan? Ens humanitzen. És molt important, eh? Ens atansen més a persona a persona. Gràcies per tot els que heu intervingut en aquesta història, perquè el Quico se va posar mans a l'obra també i va dir l'hem de tirar endavant, l'hem de fer, per tant és l'element que l'acaba, que la tanque, que la llueix, que la cuida. Per tant l'edició és a les seves mans i està a les seves mans. Gràcies també. I afegir que aquest conte, com heu vist, està ple de generositat, perquè els beneficis que en trauran, que en traurem, després d'haver pagat les despeses, que són bàsiques, evidentment, que genera l'edició, aniran a la caixa de solidaritat. Desitjo de tot cor que el llegiu, que el compreu, que el difongueu i que arribi arreu, que us agradi, que us faci més present encara, si no l'hi teníem, la realitat que els nostres líders polítics no gaudeixen avui, ni socials, els polítics i socials, no gaudeixen encara de la llibertat i estan patint una sentència injusta.
Per tant, a partir d'aquí seguirem i esperem que el 2020 ens porti coses molt més boniques. Gràcies. Igual que la cartera, el que ella diu és
càstig, en el meu cas la història és fruit d'una impotència, no? La impotència que hem sentit molts de nosaltres davant d'una situació injusta, davant d'un fet que dius, no pot ser, gent pacífica i gent de pau que hagi rebut aquest tracte, o sigui, que estiguin privats de llibertat, no ho entenc. I llavors, diguem que aquest enuig, no?, i aquesta impotència de dir què puc fer jo, va ser el que va, diguem, començar a teixir la història, i vaig decidir que jo, la Conta Clara, volia parlar d'aquesta situació, no? Llavors vaig preguntar al Mingo, que havia anat a Soto i a Estremera a cantar a fora de la presó, com era allò, no? I em va dir, doncs lluny es veu la sierra. Dic, ah, molt bé, allò va ser una informació que vaig agafar. I llavors vaig començar a imaginar-me com seria aquesta cartella, no? Que suposo que té coses una mica autobiogràfiques, perquè doncs està a la cinquantena, jo havia de complir cada 50, no? Té una moto, que és una de les meves il·lusions que encara no he complert, i té dos cavalls. El meu era verd, fa molts anys, el de la història és groc, però doncs vaig començar a potser identificar-me també amb ella, no? I representa que és un conte, una història per adults, fins que arriba un moment en què uns éssers màgics, diguem que se'n van una mica de... O sigui, la història en aquest punt se'n va una mica de l'olla, sí? Però és el que... és com l'escapatòria que tenim per fer una il·lusió real, no? Al començament del llibre, abans de començar-lo, veureu que diu allà on no pot arribar el desig de tot un poble, que hi arribi la seva imaginació, no? És la manera de fer possible el desenllaç final, que no us el desvetllaré. Llavors, va ser molt bonic a la Conta Clara quan en Josep Maria, un amic, em va facilitar aquesta moto i el casc, que per mala sort no és de veritat, és d'un tio vivo, però és molt bonica, és molt bonica. I llavors doncs vaig poder interpretar, diguem, aquest personatge. Va ser molt bonic també perquè a la història surten dos ratolins i van ser l'Alba i l'Abril, que és com una filla, sí. Llavors les dues de ratolines va ser molt bonic tenir-les amb mi a l'escenari, no? Llavors, bé, quan es va acabar la posada en escena, les opinions de la gent, no?, el públic em va dir, ostres, això és una xulada, o sigui, aquesta història, quan la interpretaràs més? I, no ho sé, però és una història que és el que té la narració oral, no?, que tu dius les paraules i se les emporta el vent. I no, vaig tenir com la sensació de dir, ostres, quina llàstima, no?, perquè diguem que és la manera que tinc jo de fer més visibles els presos, i això quedarà aquí, no? Però no va quedar aquí, perquè jo vaig passar el text a la Lluna i allà sí que va fer màgia. Llavors, la Rosa Maria ja ha explicat el procés. Quan ella va agafar de seguida les il·lustracions, va ser com a molt fàcil, perquè quan treballes des de dins, doncs el procés creatiu tira. Però ens vam trobar amb que... com faríem tot això, no? Quina editorial seria tan agosarada com per dir... vinga, jo el faig i que surti com surti, provem-ho, no? I llavors vam anar a buscar el meu editor preferit, que és l'únic que tinc, però que és un amor de persona. I doncs ell, com deia la Rosa Maria, va entomar el projecte i va dir, no, aquest llibre no es pot quedar amb uns quants exemplars, perquè la Mirallona i jo volíem encarregar-los per Nadal i ja està, per regalar, sinó que va dir, no, aquesta història l'ha de conèixer més gent, no? Per tant, va ser molt valent per part seva de dir, doncs, no, això ho entomem i això surt abans de Nadal, que ens vam espantar una mica, però doncs, hem tirat. Jo vull agrair moltíssim a la gent que ens ha donat suport, a tots els que sou aquí,
als tres amics músics també, perquè sou uns cracs i avui ho està veient la gent, i junts soneu molt bé, que ho sapigueu, que no havíem tocat mai junts. I el que vull és que aquesta història, aquest projecte, alimenti la il·lusió que un dia, esperem que sigui proper i no llunyà, doncs, la llibertat dels nostres presos polítics sigui una realitat. Moltes gràcies. Una bona tarda. Se sent bé aquest? Sí, sí. Bé, en primer lloc, també us vull agrair a tothom que heu vingut aquí avui en aquesta presentació d'aquest conte, que per mi és tan especial, perquè com ha dit la Rat, doncs és un projecte, és el primer projecte que fem juntes i feia molt de temps que teníem ganes de fer alguna cosa plegades, i tinc moltíssima il·lusió, la veritat és que estic molt feliç. El fet és que, bé, jo soc il·lustradora, fa bastants anys que em dedico a aquesta professió, però fa també alguns anys enrere que per circumstàncies familiars vaig haver de donar un cop de mà a l'empresa familiar i vaig relegar una mica en un segon pla la il·lustració. Seguia dibuixant, però més d'una manera doncs, no tan professional, en el sentit de no tenir projectes amb data d'entrega o tenir llibres concrets a fer. I la Rat, quan ens van conèixer i al cap de poc em va dir tu no pots deixar de dibuixar. De fet, em va dir les frases més boniques que m'han dit mai a la vida. I és com un dia em va dir Mireia, és que tu no pots deixar de dibuixar, perquè el món és més bonic amb els teus dibuixos. I allò em va com tocar molt i vaig dir, doncs si algú sent això amb el que jo dibuixo, doncs alguna cosa de fer de seguir dibuixant. Però sincerament, allò que passa, no? Que l'important sempre passa per davant de l'urgent, i l'urgent passa per davant de l'important, i la feina al dia a dia feia que pràcticament no m'hi posés. I ell em va dir, va, que jo tinc alguns comptes, que potser podríem fer alguna cosa. I jo, sí, va, ho hem de fer. Però mai trobava el moment. I un bon dia me truca i em diu, tinc un text que vull que te'l miris. Perquè ella sabia que jo doncs, també estava molt commoguda amb tot el que estava passant amb els presos polítics, que compartíem aquest sentiment d'impotència, de dolor, i que per més que surtes al carrer un dia i un altre i vas a manifestacions i convocatòries, tens la sensació de que no pots fer res, no? I la frustració és molt, molt gran. I quan em va dir, tinc aquest text, em va passar el vídeo de l'exposició que va fer, i del conte-conte que va fer, que em va deixar meravellada, i em va dir, per què no el dibuixes? I intentem tirar-lo endavant. I l'endemà ja m'havia posat a dibuixar. La veritat és que en cap de res ja tenia piles d'esbossos i era com que l'energia aquella acumulada de la frustració, doncs vaig pensar, si aconseguim fer això, i evidentment ni ella ni jo teníem cap intenció de treure cap rendiment i no cobrar res, però si podíem amb això doncs, aconseguir fons per la Caixa de Solidaritat, doncs almenys sentia que portàvem alguna cosa més, no?, en aquests moments tan complicats que estem vivint. I un cop vaig tenir els esbossos fets, i vaig passar, i va agradar molt, de seguida em va dir, endavant, això ho trobo molt xulo, i vaig dir, escolta, tinc una idea, aviam què et sembla. Perquè a més, en aquell moment que ja l'estàvem dibuixant, i havia passat un cert temps que estàvem a la presó, i estàvem en aquell moment que ens estàvem prohibint el rock per tot arreu. No ens deixàvem posar llaços, tothom allà traient llaços, la batalla dels llaços, i vaig dir, i si faig el conte en groc i negre, i res més. I em va dir, ostres, doncs em sembla molt bona idea. Vaig pensar, ja més enllà de la història, li donem aquesta càrrega del groc, de la llum, de l'esperança, no del que ens en sortirem segur. I així va ser com, bueno, com vaig acabar aquest conte en groc i negre. A partir d'aquí vam estar mirant maneres de que algú pogués finançar l'edició, perquè clar, nosaltres ja ho fèiem de franc, però no teníem capital per poder fer l'edició. I aquí on va aparèixer l'Àngel de la Guarda, el Quico, que va dir jo, al final jo m'hi poso i això ho fem. I res, doncs aquí tenim aquesta realitat que a mi em fa molt, molt feliç i que a més heu de saber que fa poquet em van fer arribar un exemplar amb en Jordi a la presó, amb una carta preciosa que va escriure la Rat en nom de les dues, i només ja que la tinguessin ells ja a mi em va omplir de joia, de dir, bueno, almenys el tenen a les mans i saben que hi ha gent aquí que està pensant en ells, que els tenim presents, que lluitem per ells. Però si ara, a més, això pot tenir un rendiment que encara ajudi més amb ells, amb els que estan tancats al CDR, amb tota la gent que està patint aquesta repressió tan salvatge, doncs jo sentiré que he fet una de les coses més boniques de la meva vida. Així que moltes gràcies a tots i com ha dit la Rat, esperem que aviat puguem tenir-los entre nosaltres a tots.
gràcies per haver vingut. La veritat és que allà fa molta escoltada la gent. Sí, perquè jo sempre he cregut que si tu fossis venedora de seguros, tu vas muntar dalt d'obra. Mireu, jo vaig conèixer aquesta història a la Conta Clara. I quan vaig sortir d'ahir, vaig veure el llibre, vaig veure'l. Vaig dir aquesta història encaixa amb un conte, coneixia molt els contes de la teatre infantils, no tant als adults, perquè la Conta Clara hi ha poc i se'l feu unes hores molt tempestuoses per a mi, per la gent que sense que m'hagi del dematí, i això ens costa. I ja vaig sortir amb aquesta idea. Després la teatre va continuar venent-me la història i em va explicar una cosa que a mi sí que em va frapar. És que coneixia amb una il·lustradora que feia temps que no il·lustrava res i que era molt bona i que no sé què. Amb aquelles converses que tenim que parlen de tot i de tothom. I al final doncs se va ajuntar això. Tenim la història i vam intentar fer i vam començar amb la primera maqueta. Però jo això, la nostra editorial és una editorial petita, una estructura petita, i això la veritat és que m'hauria agradat més que fos a nivell més nacional. I abans d'agafar el projecte vaig intentar escampar-ho amb altra gent que em podria ajudar, en el qual doncs, no vaig saber res de voler, no? I quan estàvem a punt de desfer-ho, que era aquest mes de novembre, estàvem a punt de dir, bueno, doncs, això no tindrà sortida, doncs, parlant amb el meu soci, van dir, és una llàstima que això es quedi aquí, i va ser quan vam decidir tirar-ho endavant. No sé, és una miqueta aquesta mentalitat una mica de provinciar, de pensar que les coses, si no surten de Barcelona, no surten bé, i al final de tres voltes i dius, que coi, no? Doncs anem a fer un altre, som petits, però bé, tots una miqueta sumarem i tirarem endavant. Perquè el nostre objectiu no és cobrir les despeses, com has dit, el nostre objectiu és aconseguir vendre aquesta edició, fer-ne una altra, doncs perquè puguem donar aquesta solidaritat. Doncs aquestes accions, també estava pensant que parlaves d'impotència, no? Tots tenim impotència, però no, totes les notícies que tenim ens queden a dintre i ens foten de mal humor, però no podem estar sempre amb aquest mal humor, no podem alimentar aquesta impotència. I aquests actes fan una mica com a contrapès de la balança. D'aquesta impotència surt una obra com aquesta, doncs t'ajuda, suposo que deu ser una autodefensa que tenim a dins, de dir què podem fer, hem anat a totes les manifestacions, hem intentat esquivar els flancs, els foams i les boles aquestes, doncs què podem fer més, i al final ens preguntem, i què s'ha de fer? Doncs bé, escriure contes, la Miraiona il·lustrar, jo sé editar, que és el que he fet tota la vida i és el que més em surt. I això, doncs, abocant la nostra sapiència una miqueta per contrastar tota aquesta mala llet que ens ve a sobre amb aquestes empreses que estan patint. Res més, ja que saps que a mi parlar en públic no se'm dona ni parlada. Quina conya, quina conya. Doncs gràcies per tot i esperem doncs, que això en sortir bé, no? Vinga, va.
Bé, i ara ja gairebé anem a tancar, cloure aquest acte, però abans farem una petita sorpresa. El Quico, la Mireiona i jo baixarem aquí baix i vindran, sisplau, el Domi i el Joan, si poden venir. Podeu venir, sisplau, pujar. Guillem, tu també, seus aquí. La Rat no es mou. I, sisplau, si podeu venir. I bé, estem en un moment, com veieu, de solidaritat i a favor d'aquest país, amb aquesta situació que tenim. I la vostra música ha arribat molt i molt, però us demanem que feu una última paraula, però paraula ara, no música, paraula, i la Rat la clourà amb una sorpresa. Preparats? Sí. Bé, em diuen que fora hi ha un llibre on es poden escriure coses per la Carme Forcadell, que hem parlat dels dos presos, els dos Jordis, els dos Jordis els vam enviar el llibre, però aquí a Tarragona tenim la Carme. I jo vull dir, un incís, que la Carme també surt en aquest llibre, d'acord? Perquè hi ha un moment en aquest procés que la Rosa Maria us ha dit de reflexió, de canvi d'opinió, en què la cartera pensa en la Carme. Diu, nous empresonaments se succeïren. Van tancar altres representants polítics, tots escollits pel poble català, entre ells dues dones a Alcalá Meco. Va saber que una d'elles tenia una mare molt gran. Quan va saber-ho es va estremir. La seva havia mort no feia gaire. Si realment aquella filla no era culpable de res del que se l'acusava, qui els retornaria el temps d'estar juntes? I si no n'era cap de culpable, qui compensaria els fills i les mullers, els marits i la resta de familiars i amics del temps que havien estat sense ells i patint? No hi hauria prou diners, ni gestos, ni paraules per demanar-los perdó. Els trajectes llargs li regalaven ara temps per pensar i aquesta idea no se la podia treure del cap. Ara us ha arribat a vosaltres el moment de dir alguna cosa. Per què sou aquí? Per què heu volgut ser? Perquè ens has enredat tu. Però estem molt contents que ens hagis enredat, perquè potser d'aquí surt un trio i potser l'any que ve ja no vindrem perquè serem milionaris, perquè haurem fet el tom a tot el món, gires mundials, i serem rics. No, la veritat és que som aquí perquè per tu i evidentment pel teu llibre, pel vostre llibre, pel nostre llibre, vaja. No puc comentar perquè primer per no aixafar la guitarra, i segon, perquè jo l'acabo de veure ara, per tant ja me'l llegiré, però vaja, tot el que es faci pels presos i les preses polítiques hi tenim com una obligació moral, perquè hem de pensar que ells són a dins de la presó perquè d'alguna manera els hi van fotre naltros. O sigui, naltros, ells van obeir un mandat democràtic, parlen dels polítics, ells van obeir un mandat democràtic, i aquest mandat democràtic els hi van donar a nosaltres posant un vot en una urna. Per tant, d'alguna manera som corresponsables. Doncs aquesta corresponsabilitat l'hem de compartir ells dins dels murs i nosaltres fora. No podem estar aturats. Hem de lluitar fins al final, fins que els traguem fora. I el cas dels Jordis ja és més vergonyant, perquè no tenien cap responsabilitat política. De tot això, n'estem traient una lliçó molt positiva, que és que Espanya s'està desfent. Ja ho sabem, que el règim del 78 està podrit i que cau a trossos, però cada vegada es fa més evident. Si no hagués sigut per tot això, aquesta lluita que estem fent, això que en diem el procés, els presos polítics, per aquestes coses tan tristes i lamentables,
Europa, no, i el món, Europa i el món no se'n donaria compte del que és Espanya. No Espanya com a país, com a nació, la gent espanyola, no. L'estat espanyol, no? Aquesta estructura que sembla a vegades de quin segle, no? Sembla de l'edat de la mitjana. No? Ara, amb tot això que ha passat amb el Tribunal Europeu de Junqueras, que arrel d'això, Comín, i tot això està caient a trossos. Per molt que faci Borrell, no? el prestigi d'Espanya, de la judicatura, de tot, està caient a trossos. I això, bueno, si alguna cosa hem de presumir, és que és cosa nostra, diguéssim. Això ho han fet els catalans. Els catalans han tibat les estructures d'una Espanya que no s'aguanta per enlloc. Es van creure la transició, es van creure que aquests 40 anys hem viscut en una democràcia fantàstica i després, bueno, la realitat, quan passes al cotó, doncs és que no gaire. I no se'n donen compte, a poc se'n van donar compte Europa i el món, però el que és més important, Espanya també se'n dona compte. Espanya cada vegada se'n dona compte, afortunadament. Com un atac a l'oli, molt a poc, ha despertat l'extrema dreta, això és molt dolent, però és una bona senyal, perquè vol dir que hem fet forat i que hem descobert, doncs, això, que en Espanya no hi ha gran cosa a fer. Malauradament, perquè potser fa 10-12 anys, si haguéssim volgut, potser haguéssim pogut entendre, no?, com una unitat, que el somni de Macià o la companya, una unitat de pobles ibèrics, que jo crec que els catalans ens haguéssim trobat a gust, no? Vull dir, molta gent segurament s'ha anat tornant independentista, a mesura que hem vist que Espanya, la riquesa nacional i cultural, l'entén com una cosa negativa i no com una cosa a integrar, com un valor, no ho han entès mai com un valor. I potser que cari, perquè... Vosaltres també heu de parlar, o no? Bueno, moltes gràcies per ser aquí, que passeu bones festes, sobretot. Per la meva opinió, perquè ara no ho puc fer. Enhorabona, moltes dues. Sí, sobre no tenia res preparat, Res algú preparat, no demanem sopar. Bé, jo estic molt content de que m'hagis enratat una altra vegada, com diem, que amb ella tinc la sort de... Ara farà un any, el dia 22, diumenge, que estem compromesos professionalment amb un projecte que es diu Carrega en Família, i la veritat és que ara fa l'any i estic molt content que m'ha enrat d'ells les vegades que vulguis. Jo la veritat estava molt preocupat quan he arribat, perquè he pensat, ostres, tu, no em fer ràpid perquè li falten colors aquí al compte, però ja el dia de la Mireia me queda més en groc, ja me queda més tranquil. Molt content, de veritat, d'estar aquí col·laborant. Estic molt content també que m'has tornat el record del febrer de l'any passat, d'aquest any o de l'altre, que em vaig agafar el cotxe un dia a les 4:30 del matí, me'n vaig anar, sempre ho comentava, i em deia, és que hem d'anar a les presons a Madrid, i tothom em deia, no, perquè és molt dolent per les defenses dels presos i tal, i jo pensava, home, no ho entenc. I em vaig agafar el cotxe i em vaig anar a la guitarra i em vaig posar a cantar davant de l'esport. Bé, on me van deixar, jo primer vaig intentar arribar a primera estremera, que és pel sud, i li vaig vendre al tio de la garita, i vaig vendre, no, és que soy de Tarragona, he venido a tocar unos días a Madrid, quiero grabar con un videoclip y tal, aquí, y me dijo, no, no puedes entrar aquí, porque no, me dijo, no, me lo dijo muy educado. No, porque claro, si entra alguien de los familiares de los presos y tal en el parking, no te puedo dejar entrar porque si grabas... Y bueno, pues me voy al descampado aquel. Y allá voy a grabar una canción, pasaban los coches de la Guardia Civil, yo pensaba, ahora me foten aquí, yo con el trípode allá. Y voy a cantar fuera de la estremera y después voy a agafar el coche cap al nord, cap a la sierra, a Soto, y voy a ir. Ja vaig pujar els vídeos quan estava allà, per si de cas, i encara em fotran.
i molt content d'això, que s'han de fer coses. Nosaltres fem, sempre portem el que podem musicalment i el que faci falta, i sobretot allà que soc més marketinià, sobretot avui agafeu el llibre, compreu el llibre, poseu-lo a les xarxes. Hem parlat abans amb el Quico que es podrà comprar també online. Suposo que ja passareu l'adreça i, bueno, fem tots xarxa fora d'aquests dinars de Nadal també, que fem el WhatsApp però en persona i aquestes coses, els grups de WhatsApp passen a ser com abans, doncs feu molta difusió i que aconseguim molts calés per la caixa. Moltes gràcies de veritat per convidar-nos. Bé, ens fa difícil parlar després d'aquest parell, Jo no tinc tanta dialèctica, però bé. Bàsicament estic aquí per dos motius. Un, perquè la raça de l'apreci que li tinc, des de que ens vam conèixer davant per davant amb dos acordions, des de que venies de classe, i quan coneixes una persona amb aquesta empenta, amb aquesta creativitat, amb aquesta energia, si és impossible dir que no, quan te demanen fer alguna cosa, no? Llavors, super agraït, perquè a més, cada cosa que fas és un regal, el llibre, el fet d'haver-nos juntat per primer cop i haver-nos posat a tocar aquí per primera vegada, tot això és un regal. I després, en l'àmbit més polític, doncs perquè, com deia el Joan, tota aquesta fal·làcia que s'ha inventat a Espanya, tot aquest invent, tota aquesta mentida que es va desmoronant i que va caient com un castell de cartes, és gràcies a que les coses, malgrat que segurament també ens hem equivocat a nivell de país amb algunes, però com ho hem fet molt bé, ho estem fent molt bé. Perquè quan tens un estat de les característiques que tenim al davant, clar que ens podem equivocar, és lògic que ens equivoquem, és lògic que a vegades tinguem les nostres discrepàncies entre nosaltres, però al final és que ens hem de quedar que tots estem pel mateix, no? I aquestes coses són les que ho demostren. I ho estem fent molt bé, precisament, i s'està desmuntant tot aquest castell i aquesta mentida, sobretot perquè hi ha una arma que no poden destruir, i que és això, precisament, la cultura, no? Quan algú fa un llibre pensant en la gent que té els presos polítics que estan privats de llibertat de fa molt temps injustament, quan hi ha gent que es mou dins l'àmbit de la música, quan sortim milions de persones any darrere any amb gegants, cantant, com poden desfer això? És que és impossible. O sigui, no tenen armes, per molt que ens peguin. Quan nosaltres estem determinats a fer una cosa, per molt que diguin, per molt que ho intentin, és que no ho aconseguiran. I com que contra això no hi poden lluitar, i és la nostra millor arma, i precisament contra la cultura, que en tenim molt en aquest país, no hi poden lluitar, nosaltres aquí restem ferms. I ara és un llibre, després serà un disc, després serà un concert solidari, seran mil coses. I això, què voleu que us digui, és molt bonic. Com a país a mi em fa sentir molt orgullós de la gent del nostre poble, del nostre país, i podem estar contents des d'aquest punt de vista. Tardarem més o menys, però per molt que els foti ho aconseguirem. I res més, moltes gràcies, Vlad, per un granet més de sorra, de tants que n'hi ha, que segur que ajuden a sumar i a acostar-nos una mica més a la llibertat. Gràcies. Bé, hi ha una poeta de casa nostra, l'Olga Xirinacs,
que per motius de salut doncs, no ha pogut ser aquí amb nosaltres, li hauria agradat, però ella en el seu darrer llibre de poemes, que és Natura, té un poema que ja va escriure doncs, fa més d'un any i que voldria llegir-lo per tots vosaltres. Els fills de casa. Una vegada, no fa pas gaire, els fills de casa nostra van sortir a trenc d'alba, quan encara brillava Venus al cel. No tornaven, i no van tornar, i vam saber què els passava. La gent del rei havia empresonat els nostres fills i els que els acompanyaven. Sembla que expliqui un conte antic, i no és un conte, que és d'ara. Molta gent demana al rei que ens torni els fills cap a casa, perquè no han fet cap mal, ni abans ni ara. Fills d'altres cases han fugit enllà per no ser presos de l'enveja amarga, ni de fosca justícia venuda i renegada. Però nosaltres enyorem els nostres i emprenem llargs viatges per una abraçada. Tot el poble alça els braços per la pau i el crit de llibertat omple carrers i places. Deia el Cid, oh envidiosos castellanos, ¿cuál mal pagáis la defensa que tuvisteis en mi espada, ensanchando vuestra cerca? Y Rosalía de Castro, la poeta, castellanos de Castilla, tenéis corazón de acero, almas como peñas duras y sin entrañas el pecho. Castilla debe saber que de tan grande se alaba, que siempre soberbia torpe fue hija de almas bastardas. I allà són els fills de casa, els que pateixen presó, a les castelles glaçades, com el cor dels seus botxins, com el cor del rei que els mana. Olga Xirinax. Felicitats, enhorabona i la tenacitat guanya. Per tant, ha guanyat amb el llibre i no ho dubteu. Guanyarem. Teniu el llibre de